Presentem el llibre Quan s'apague la llum. L'últim que li va dir el seu germà abans d'anar-se va ser: no ens mereixem tanta bellesa. 2 dies després, li arriba la notícia que el seu germà va tindre un accident d'avió. Entra en una gran depressió, allunyant-se de tot. Els seus pensaments són cada vegada més negatius. S'arma de valor i es posa a investigar sobre l'accident del seu germà, per a veure què ha passat realment amb ell. Després de molts intents de trobar pistes, les seues forces van flaquejar fins que algú va vindre en la seva cerca.